Avui, 14 de juny, se celebra el Dia Mundial del Donant de Sang. L'objectiu de la seva commemoració és conscienciar la societat de la necessitat que es produeixin donacions tant de sang com de plasma. Per parlar-ne, avui ens acompanya a l'informatiu el doctor Joan Grífols, director assistencial del Banc de Sang. Joan Grífols, què tal? Com estàs? Molt bon vespre. Hola, bon vespre. Començo per la primera pregunta, que és una mica el que dèiem, no? Per què és important que es produeixin aquestes donacions tant de sang com de plasma? Doncs és important per poder disposar de les reserves necessàries per poder atendre qualsevol necessitat dels nostres malalts a qualsevol hospital de Catalunya. Sense l'ajuda i la col·laboració d'aquestes persones no podríem fer res. Necessitem de l'aportació aquesta voluntària d'aquests components sanguinis per nosaltres poder-los processar i distribuir a tots aquells centres que així ho necessitin. Quines són les necessitats, Joan, d'aquest centre actualment? Mira, actualment disposem d'unes reserves normals per l'època en la que estem. Disposem d'unes reserves que ens cobririen les necessitats per uns 6 dies i mig. El que passa que ens apropem a dates preestiuenques, amb la qual començarem a activar el que nosaltres diem una miqueta els nostres nivells o els nostres nivells de prealarma, amb el sentit de que venen èpoques amb les quals tots plegats ens movem, viatgem i deixem potser una mica a banda el fet de la donació. D'aquí que segurament d'aquí a primers de juliol activarem aquí el nivell aquest de prealerta per conscienciar una miqueta tots plegats de la necessitat d'abans de marxar de vacances doncs, de fer la donació. Però actualment disposem d'un nivell de reserves adients i suficients per cobrir les necessitats dels nostres malalts a Catalunya. De quines xifres estem parlant, Joan, aproximadament? No sé si ho teniu quantificat. Mira, actualment disposem d'unes reserves d'unes 6.500 unitats, que com us he comentat és un nivell òptim per cobrir el dia a dia dels hospitals de Catalunya. Aproximadament a Catalunya, doctor, quantes persones són donants de sang? No sé si aquesta dada també la teniu controlada. Disposem d'uns 190.000 donants actius, els quals n'hi ha que donen una vegada, n'hi ha que donen dues i fins a 4 vegades en el cas dels homes o de 3 vegades en el cas de les dones. Però donants en tenim tipificats 190.000, sobre uns 190.000. Segurament hi ha molta gent que ens escolti que potser voldria participar-hi o voldria convertir-se en donant de sang. Tothom pot ser donant de sang? Hi ha alguna condició per ser-ho? Els requisits són ben senzills, tenir de 18 a 70 anys, pesar més de 50 quilos i en principi trobar-nos bé de salut. Prèvia a la donació nosaltres sempre fem una petita avaluació de la persona que vol fer la donació per avaluar-ne la idoneïtat i si tot és correcte doncs pot procedir a fer la donació. Però els requisits estàndards, com us he comentat, són ben senzills. Està bé de salut. No sé si hi ha alguna patologia, alguna malaltia que també sigui condicionant o... A partir d'aquí, com us comento, abans de la donació hi ha aquesta petita avaluació del donant on indaguem una miqueta antecedents doncs, de cirurgies, viatges que s'han fet o malalties que la persona pateix o pot haver patit per determinar si això pot ser un motiu d'exclusió a la donació temporal o definitiva. El que passa és que aquí és un cas molt persona a persona. Joan, si algú ja és apte, compleix tots aquests requisits, què ha de fer? Quin és el procés que ha de seguir una persona que vol donar sang o plasma? Si complim en principi aquests requisits, ens podem adreçar a qualsevol dels 12 punts fixes d'extracció que tenim a Catalunya o a qualsevol de les 7-8 campanyes amb equip mòbil que realitzem diàriament a qualsevol també punt de Catalunya. Per saber a quin punt de donacions pot ser més proper al nostre domicili, podem consultar a la web donarsanggencat.cat, on veurem cada dia on estem localitzats i el donant podria escollir la localització que més li convingui per proximitat amb la feina o amb el seu lloc de residència. Allà podrà veure tota la nostra programació amb els propers dies i setmanes.
És habitual que veiem campanyes del Banc de Sang fent una crida una mica també a la ciutadania, evidentment, per convertir-se en donants. Com és aquesta feina també que feu de campanya, no? De conscienciació? Com bé dius, és una feina de molt de conscienciació i de molt del dia a dia. És a dir, aquesta conscienciació no la focalitzem només amb els donants que tenim actius, sinó que tenim tota una sèrie de programes que des d'allà els alumnes d'educació primària tenim programes específics que focalitzem amb aquests alumnes la conscienciació a futur de la importància de la donació de sang, el perquè d'aquesta donació i intentar que aquestes persones, un cop arribin als 18 anys, doncs es puguin convertir en donants de sang. És a dir, fem campanyes molt focalitzades, òbviament, en grups específics, el de 18 a 65 anys, però tampoc deixem de banda ni molt menys el fet d'anar llaurant el terreny i anar fent aquesta conscienciació en col·lectius que a futur poden ser donants de sang. Doctor, perquè la gent ens entengui, un cop ja teniu aquesta sang, a on va destinada, a què va destinada, perquè en molts casos és vital, no? Aquesta donació serà processada i d'aquesta donació generalment n'obtindrem tres components: els glòbuls vermells, les plaquetes i el plasma. Un cop analitzada aquesta sang, que també és un dels altres, òbviament, requisits per poder després que aquest component sanguini pugui estar disponible, un cop fet aquesta analítica, es valida la donació, s'emmagatzem en cada un d'aquests components amb unes condicions determinades i a partir d'aquí ja estan a disposició d'aquells hospitals que els puguin necessitar. Els hospitals diàriament ens fan una llista de comanda amb la qual doncs, determinen quines tipologies de components sanguinis, amb quin número les necessiten o quines especificitats poden necessitar i nosaltres fem el que és el subministrament amb aquests hospitals dels components sol·licitats perquè els tinguin ja en les seves reserves o en els seus inventaris per poder-los ja subministrar en cas que fos necessari als malalts que tinguin ingressats als seus centres. Joan, quin és el perfil de donants que us trobeu? Aquests que són més habituals, són més joves, es comprenen entre edats concretes o us trobeu una mica de tot? A veure, el perfil predomina més el donant de sexe femení i d'una edat, podríem dir, entre els 45 i els 55 anys és on tenim el gran gruix de donants. Estem intentant potenciar molt la franja de 18 a 25 anys, que són els donants més novells, però els donants que a futur tenen més trajectòria i més recorregut per poder fer, òbviament, més donacions. Però el perfil és una persona de sexe femení entre uns 45 i 55 anys i que tenen una mitjana de donació d'unes, pràcticament, dues donacions a l'any. Tenim diversos tipus de sang. Hi ha algun tipus de sang que tingueu més reserves, que en faltin més? No sé en aquest sentit quina és la situació actual. La situació actual, a veure, en funció dels grups sanguinis, el més complicat és el zero negatiu, que és el que diem que és el donant universal, i en tenim en menor freqüència perquè la seva prevalença a la població, els donants de zero negatiu, són menys que els As o els zeros positius. De tota manera, disposem d'uns inventaris, com he comentat abans, unes reserves de sang doncs, correctes en tots els grups sanguinis. Sempre quan fem una mica de curt, acostumem a fer una mica de curt amb els zeros negatius, que és el que costa més de trobar pel fet que hi ha menys donants a la població d'aquest grup. Doncs Joan, no sé si voleu enviar d'alguna manera algun missatge, no? Ho hem repassat al principi, no? De la importància de que es produeixin donacions de sang, la situació és bona com deies, però per què? Aquell que s'ho estigui pensant, per què ha de donar sang? Bueno, hem de pensar tots plegats que la sang actualment és un teixit que no el podem fabricar d'altra manera, sinó mitjançant una donació voluntària de les persones.
i que molts tractaments, moltes cirurgies necessiten com a part d'aquest procés la transfusió d'algun d'aquests components sanguinis. Necessitem aquests components sanguinis donats per la gent, perquè si no, sense ells no els podríem obtenir. I tots plegats ens hem de conscienciar de que hauria de ser com un deure cívic el fet de poder col·laborar amb aquesta aportació d'aquest component sanguini, que podrà servir doncs, per salvar vides, per guarir malalties i per donar suport a molts dels tractaments que sense aquests components sanguinis no es podrien fer. Doncs aquí queda el missatge. Doctor Joan Grífols, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'informatiu. Gràcies a vosaltres, bon vespre.